ens agrada preparar-vos alguna cosa especial. Començant per un compositor brasileny, Héctor Villalobos, que començarà amb la formació sencera de 8 instruments, 8 violoncels en aquest cas, i seguit passarem al compositor argentí Astor Piazzolla, molt conegut també, jo crec que pràcticament arreu del món i dins de la música clàssica, és un dels meus preferits, també haig de dir. I després Porgy and Bess, que és també música americana i molt conegut, ha sortit inclús algunes pel·lícules. Feia temps que teníem ganes de col·laborar amb altres disciplines, com ja s'està fent dins de la Fundació. I bé, aquesta vegada, doncs, evidentment, pensant en tangos, doncs és molt fàcil veure una parella ballant tangos i crec que aquí a Andorra o en un concert de la ONCA en concret crec que no s'ha vist mai. Llavors és una bona oportunitat. A més, són dos ballarins que no faran un tango tradicional, faran un tango més modern, amb la qual cosa també es pot veure el Piazzolla del seu moment amb una dansa més moderna.